El 2018, a la primera edició dels pressupostos participatius de Besalú, els veïns del municipi van votar com a prioritari traslladar la parada d'autobús interurbà de la Travessera a la rotonda del sector del Pavelló. A hores d'ara el canvi encara no s'ha executat, però segons el consistori, la Direcció General de Transports i Mobilitat i l'empresa concessionària del servei ja han validat la proposta. Tant Generalitat com l'empresa varen fer les seves oportunes consideracions. Es va haver de revisar i refer aquest projecte i tornar a passar les diferents tramitacions, entre elles les aprovacions al plenari, exposició pública, i ara tenim el projecte absolutament validat per tothom i tancat. Tot i que l'equip de govern de Besalú havia reservat 50.000 euros del pressupost del 2019 per a aquesta actuació, ara ha optat per presentar el projecte al Pla Únic d'Obres i Serveis, el PUOSC, línia de subvencions que la Generalitat ha tornat a obrir després de molts anys. Aprofitem, agafem aquest projecte que ja està validat per tothom i aquí ja no hi haurà cap tipus de canvi, i el presentem, i si tenim finançament extra, doncs fantàstic, perquè els recursos dels ajuntaments són limitats i són finits, i el que es destina a un projecte no es destina a un altre. Si hi ha finançament extra, doncs en lloc d'un projecte doncs en farem dos. La resolució del PUOSC es farà pública el mes de maig i l'Ajuntament de Besalú preveu poder executar l'obra durant el 2020.